Messenrir, Vall d'Upomer, 7:30. Començarem la 8ª etapa. Esta es la cuadra, lo que hay. No hi ha llençols, ni un penjador, ni res, però bueno. Dia a l'eternitat. Després us agradarà veure-ho. I ara doncs, estem esperant le petit déjeuner. Tenim el menjador. I bueno, la part sanitària no la passo perquè és una mica pobra, però bueno. Sí? Aquí s'ha de fer exercici, s'ha d'estar àgil per tirar-se aquí. Però bueno, la seva galleda, el paperet, tot perfecte. L'olor no fa olor. Vinga, comencem. Bueno, aquest és el riu d'Ades. Baixa molta aigua. Ha hagut un hivern amb molta neu. I ara el resseguirem fins al punt d'inici a Bumalne. No arribarem, però bueno, ha d'haver pujar. Del d'Ades és una meravella, Com diu el Leo, és una meravella. És verd continu, figueres, blat, de tot. Les dones treballant a mà, recollint el blat, la herba. És un no parar. I sense cotxes. Bé, el d'Ades, igual que el Todrà, també té la seva part d'engorjat, que és això d'allà, i després es fa la serp. És una vall molt turística, ara ja comencen a haver-hi puestos per parar, com aquí, sense parar. Has vist com està el camell? Les gorges del d'Ades. A veure si puc fer-les pedalant. La mama i els nens, segurament.
Bueno, per fer la serp, que està aquí dalt, s'ha de fer un pujadón, com diu aquí. El riu va per allà baix i la carretera ha de pujar dalt i després fer tot el que se li diu la serp del Dades. Arribem al final d'aquest pujadón. Allà està el balcó de la serp del Dades. El riu està aquí baix de tot. És espectacular, Molt guapo, Déu meu, quines formacions. Bé, aquí a la punta, evidentment, hi ha un hotelet, un restaurant, perquè el que passa aquí és que, clar, té la visió completa de lo que és la serp del Dades. Què és això? Que ara doncs baixarem. Ja, podríem celebrar con la curra, ja ho fos. Ahí está. Puede ser Continuem la vall del Dades, que va per allà baix, i aquí doncs, hi ha un punt també molt interessant que és aquestes formacions d'aquestes muntanyes erosionades que li diuen los dedos del mono. Vinga, mirem-ho de més a prop.